Quan l'acció directa no violenta s'intensifica, el risc de ser detingut augmenta. Així ho creuen els membres de l'entitat En Peu de Pau, i partint d'aquesta premissa han fet un decàleg que es titula Preparar-se per la presó. Un dels seus impulsors és l'activista calderí Pepe Beunza, empresonat el 1971 en ser el primer objector de consciència de l'Estat. Recorda que amb la campanya d'insubmissió ja es preparava els insubmisos per entrar a la presó i ara fan el mateix en xerrades de no violència. I que això s'ha d'explicar a la gent perquè per un no violent anar a la presó per defensar la justícia és un gran honor. I a partir d'aquí pues, expliquem, donem consells pràctics, el que s'ha de fer allà, s'ha d'estar ocupat, s'ha de fer exercici físic, s'ha de tenir un orgull sempre molt gran. L'orgull dura per sempre, la presó dura uns anys, i això és una mica el que expliquem a la gent que vol fer i practicar la lluita no violenta. Beunza, a banda de formar part d'En Peu de Pau, participa en altres col·lectius com el grup de suport a Raül Romeva. El decàleg Preparar-se per la presó surt també de la seva experiència en 10 presons, 2 calabossos i un batalló de càstig al Sàhara Occidental. Llavors diem, potser no és el moment, però si l'acció no violenta continua i avança, doncs potser hi haurà, arribarà el moment que haurem d'omplir les presons. El primer que haurien de saber els jutges és que amb les presons no es convenceran, o sigui que altres jo vaig sortir de la presó molt més convençut i molt més fort. Com altres membres d'En Peu de Pau, Beunza apareix en un informe de la Guàrdia Civil adreçat al jutge Llarena pel cas de rebel·lió al que s'acusa el CDR. L'activista considera que és una campanya que fa la policia per generar por, perquè, segons ell, es pensen que d'aquesta manera els aturaran.